Bé, bon dia a tothom. Gràcies també per assistir a aquesta sessió sobre l'Eixample de Barcelona i l'imaginari nacional. Aquesta unitat didàctica és bàsicament pràctica, per tant, el que veureu ara seran bàsicament activitats i que la vaig elaborar és un conjunt de 4 unitats. Aquesta és la primera que la vaig elaborar per aquest últim semestre d'aquest any. Aquesta unitat o aquest conjunt d'unitats les vaig crear bàsicament també per poder parlar d'una mica d'anar-me'n una mica fora dels patrons que tenim als manuals i ampliar-los i poder connectar diverses disciplines, sigui llengua, literatura, que evidentment aquestes són les més nostrades, però també parlar de diverses arts, sigui l'arquitectura o també parlar de sociologia, entre altres. A més, també la vaig crear una mica més per conèixer les ciutats per on dels Països Catalans, que els alumnes tinguessin eines, tinguessin recursos per poder no només passejar, sinó parlar-ne i entendre-la. És a dir, poder interlligar, poder relacionar diversos aspectes de la nostra societat. I això ho vaig pensar sobretot per tal de conèixer els mites nacionals. Parlo de mites nacionals i no parlo d'història, perquè el que ens interessa en aquesta unitat didàctica és el mite, no la història, no és el fet real, sinó allò que s'ha creat com a poble, és a dir, el col·lectiu, com s'apropien d'aquests fets històrics per tal d'explicar la seva voluntat, per tal d'explicar allò que aspira. Per tant, aquesta unitat didàctica està encarada en un nivell de català B2, malgrat que hi ha algunes activitats que també es poden adaptar en altres nivells. En aquest cas era un grup petit de 4 alumnes, amb una temporització d'unes 3 sessions. Les competències que es tocarien serien bastant completes, serien expressions escrites i orals, comprensions escrites i orals, i també tocaríem, evidentment, dimensions socioculturals i literàries. Evidentment, hem dit que aquesta és la primera unitat de 4, per tant, la trobem a l'inici del semestre, havent repassat continguts de català B1 i havent ampliat també l'estructura del text descriptiu, la comparació, doncs, coneixent més marcadors de lloc, ampliant l'èxit concret d'alguns aspectes. No parlaré de l'avaluació perquè cada activitat té la seva rúbrica, si és que també s'avalua per escrit. I si algú està interessat en qüestions de mites, de l'imaginari nacional, ho recomano, Magí Sunyer, que ha escrit diverses obres sobre aquesta qüestió. Aleshores, l'estructura que segueix aquesta unitat didàctica són 3 punts, com hem dit. El primer és la polèmica del projecte i les característiques urbanístiques. La segona part és la toponímia urbana i els mites nacionals. I, per acabar, parlem de les llotges de mar i les 4 grans cròniques. Així doncs, la primera activitat que els presentem als alumnes és una comparació, una expressió oral, de 2 mapes, 2 plànols. Què hem de fer en aquests 2 plànols? Han de buscar semblances i diferències i d'identificar què sabem d'aquest plànol. Evidentment, molts ja saben reconèixer que és Barcelona, per tant, a l'inici ja reconeixem o els ajudem a reconèixer també els nucli històric, Montjuïc, Barceloneta, la Vila de Gràcia, el Besòs. Per tant, fets ja geogràfics que ja es poden identificar i després comencem doncs, a endinsar-nos en les semblances i diferències pròpies dels 2 plànols. Després, se'ls pregunta si saben quina és la proposta guanyadora, si algú ja sap identificar quina és la Barcelona que ja coneixem avui dia i si coneixen, si saben la polèmica que hi va haver a l'hora de triar el pla. Aleshores, després de compartir alguns coneixements, entrem doncs, a conèixer quina va ser exactament la polèmica. I ho fem a través d'un text adaptant de Ferran Vital, de la revista Sapiens, titulat El pla Rovira i Trias o la Barcelona, que no va ser, en què ens explica una mica, no sé si algú coneix la polèmica, però ens explica que hi havia 2 propostes, pla Rovira i Trias i pla Cerdà. L'Ajuntament li agradava més la proposta de Rovira i Trias, però per un decret del govern central, del govern espanyol, es va acabar aplicant el pla Cerdà. Aleshores, després es fan unes preguntes de comprensió, que tot el text hagi entès, i també prestem atenció amb un vocabulari marcat al text d'un lèxic molt propi de la divisió administrativa, sigui ciutat comtal, consistori barceloní, capital del regne, govern central, districte, etc. Pot semblar una mica obvi per nosaltres, però cada país, evidentment, té les seves divisions administratives i jo que soc a Portugal els hi costa entendre de vegades parlar d'estat espanyol, parlar de govern central, perquè tenen terminologies diferents. Per tant, crec que també endinsar-nos en aquest aspecte més sociocultural també és interessant. Aleshores, la següent activitat que se'ls presenta
és fer una expressió escrita. Aquesta ja és una activitat més avaluativa amb la seva rúbrica corresponent, que és a través d'aquestes dues imatges de l'Eixample i de la Sagrada Família, aquesta imatge tan típica de Barcelona, doncs fer una expressió escrita amb tot el text treballat anteriorment. I això s'acompanya doncs, amb aquestes dues expressions que tan pròpies també, que una és a la catalana, dir això durarà més que les obres de la Sagrada Família, és a dir, això durarà molt de temps, molts anys, que en portuguès, en el cas portuguès, té la seva frase feta homòloga, com si diguéssim, que és com les obres de Santa Engràcia, i suposo que en altres llengües potser també es podrien trobar les seves respectives referències. Aleshores, aquí tenim doncs, aquesta expressió escrita de l'Eixample i de la Sagrada Família amb la comparació. I finalment trobem en aquest primer apartat una comprensió oral que està basada en un fragment del programa Gran Recorregut de TV3, que per qui no conegui aquest programa, el presentador, que no recordo com es diu, va fent grans recorreguts per les muntanyes, va coneixent els pobles, va coneixent diverses aspectes culturals o de divulgació, i n'hi ha alguns que també el centren no únicament en la part més rural, sinó també a Barcelona, i un el centra en el Pla Sardà. Són 3 minutets, vull dir, no és gaire, i aleshores amb un conjunt, amb 5 afirmacions, els alumnes han de dir si són veritats o falses les afirmacions i corregir també les falses. En aquest capítol, sobretot, se centra en les característiques urbanístiques, és a dir, per què Ildefons Cerdà va projectar l'Eixample d'aquesta manera tan característica, quina finalitat tenien les illes, si va acabar sent exactament la proposta de Cerdà o no. Aleshores, aquí doncs, també es treballa una mica, s'acaba de conèixer la part més urbanística, la part més arquitectònica del passat. Tot seguit entrem doncs, en la segona part de la unitat, que es titula la toponímia urbana i els mites nacionals. I com entrem en aquest punt? En aquest punt ja entrem en la dimensió literària, és a dir, amb una lectura d'un fragment dels Jocs Florals de Camprosa, de Santiago Rossinyol. I per què he triat aquest fragment? Per qui no coneixi l'obra, parla de la celebració d'uns Jocs Florals en un poble que es diu Camprosa, el nom ja ens fa pensar, i hi ha bastants personatges arquetípics, sigui els diversos poetes que entre ells fan la seva competència per guanyar, el president dels Jocs, que parla d'una manera molt literària, molt pomposa, pròpia dels homes de la Renaixença, que també, evidentment, Santiago Rossinyol critica com a modernista, i bé, tot el que ja sabem. I després també tenim, per exemple, el personatge del biciclista, el ciclista, que és un ciclista que se'n va de poble en poble, i a cada poble que se'n va, a cada poble que es troba la celebració d'uns Jocs Florals, i en Quimet, que s'aprèn els segadors com a bon home de la Renaixença i sempre està tallant qualsevol intervenció perquè vol cantar els segadors i ningú el deixa. Aleshores, per què triem aquest fragment? Per dos motius. Cal destacar dos punts. El primer, em poso aquí a la segona columna, on hi diu el president, que diu, comença aquí el discurs dels Jocs Florals, d'acord? Comença l'esdevenidor és nostre. I jo us saludo. Jo us saludo, nets dels Almogàvers, del senyor rei en Jaume, d'Anna Peronella, dels paladins de Montcada, de Cardona, d'Urgell, d'Aragó i de Provença. I pregunta la Júlia, qui són aquests? I diu el ciclista, són els carrers de l'Eixample. Per tant, aquí ja trobem una referència explícita i directa sobre un conjunt de noms, que encara no sabem qui són, amb els carrers de l'Eixample. I abans de continuar, també llegiré un altre fragment que el tornaré a recuperar més endavant, que és el que està marcat. També comença a saludar altres personatges històrics, Roger de Llúria, Roger de Flor, etc. I diu, el frec de les mitges llunes, d'aquells braus que feien dur els peixos de mar, les barres, les 4 barres, a manera de senyera submarina. Per tant, aquí ja tenim 2 referències que parlarem. Agafo primer la primera. I per què agafo la primera? Doncs perquè aquí ens ha vinculat un seguit de personatges històrics que no sabem encara bé qui són amb l'Eixample de Barcelona. Per tant, aquí ens endinsem ja en l'Eixample. Anem a aixafar l'Eixample. I com ho fem? Amb el Google Maps. Primer parlem sobre què vol dir Eixample, quin és el verb, què vol dir eixamplar. I després d'entendre una mica el fet de posar aquest nom en aquest barri districte, l'activitat que han de fer els alumnes és triar a l'atzar 2 noms de carrers de l'Eixample, fer una cerca de quin vincle hi ha aquest nom amb la història de la corona
catalano-aragonesa o amb la història dels països catalans, fer dues línies i afegir-lo amb un Google Maps compartit. Aquest seria una mica el resultat. Aquí veiem, doncs, Provença, Enric Granados, Consell de Cent, València, Rosselló, falta una L, i Diputació. Aquest seria un exemple. Llavors, aquí un alumne ha escrit dues línies, una petita referència, en què també ho ha compartit oralment, ha fet una petita expressió oral, explicant el que ha trobat. I quina és la conclusió que trobem? Trobem que els carrers de l'Eixample es divideixen en dos. La majoria, que són referències de l'edat mitjana, siguin personatges, siguin topònims, siguin institucions, o bé personatges de la mateixa Renaixença, sigui Enric Granados, sigui Bonaventura Carles Aribau. D'acord? Per tant, aquí ens està explicant que hi ha un vincle entre la Renaixença, és a dir, el romanticisme europeu, concretament la Renaixença a casa nostra, amb l'imaginari nacional que es té a l'edat mitjana. És a dir, ja comencem a trobar un vincle entre aquests dos punts artístics. Per tant, per acabar de conèixer tots aquests noms que veiem a l'Eixample i que encara no acabem de situar, ho fem a través d'una comprensió oral, que és una exposició oral d'uns 3 minuts d'un professor que es diu Antoni Martínez Bernat, que es diu L'expansió mediterrània i l'esplendor cultural. Aleshores, aquí explica, de manera també molt resumida, en aquests 3 minuts, com va ser l'expansió dels comtats catalans i com va ser l'expansió de la corona catalana-aragonesa per tot el Mediterrani, citant obres artístiques i personatges importants, sigui doncs, Tirant-lo Blanc, Ausias Mar, Ramon Llull, què va significar la Cancelleria Reial, el fet de l'Alguer i, evidentment, tota la resta de territoris que es van arribar. Per tant, aquí sí que tenim una base més històrica, però que ens serveix per parlar també de la mitologia, dels mites creats al voltant de totes aquestes institucions i personatges. I, finalment, el tercer punt, ens centrem en la part de les Llotges de Mar i les quatre grans cròniques, i això ho fem en una comparació també a l'inici de cada part. En aquest cas, doncs, mirem com són diverses llotges de mar dels països catalans i la primera que ho fem és en València, que hi ha aquest recurs al YouTube, a veure si aconsegueixo. Deixa de compartir un moment. Aquí teniu la visita virtual a la llotja de València i que podeu entrar a dins de la llotja per centrar-vos, doncs, això, en els sostres, què sé jo. Això cadascú també s'ho pot portar una mica a la seva manera, mentre aquí també van passejant-se els visitants. Tot seguit, després d'entrar a la llotja de València, també fem hipòtesis sobre quina funció tenien aquests espais. Encara no coneixem aquestes estructures, aquests edificis, no sabem per què servien, de moment només els estem descrivint i ens estem fixant en coses concretes. Evidentment, també es pot ampliar en vocabulari més arquitectònic, més de l'especialitat, però sobretot una cosa molt visual. A què ens recorden les columnes? Perquè hi ha referències marítimes a Perpinyà. Si Perpinyà no té mar, la ciutat sí que té el Rosselló, no? Però quines funcions creiem que tenien? Aleshores, després de fer aquests comentaris, després de fer aquestes descripcions amb l'expressió oral, entrem, doncs, a què eren aquestes llotges de mar i què van ser els consolats de mar. I ho fem a través d'aquest text de Francesc Roca Rossell, del diari L'Econòmic, en què ens parla de què van ser els consolats de mar, evidentment ens els situa, quina importància van tenir en el seu moment, amb unes petites preguntes de comprensió del text, que s'hagi entès exactament el contingut, i també, evidentment, acompanyant-ho amb el context històric. Parlant, recordant quins eren els territoris de la corona catalano-aragonesa, de la importància que van tenir per la corona els consolats de mar per tot el Mediterrani i també començar a introduir la segona unitat didàctica, que seria la Guerra de Successió i Felip V, i els decrets de Nova Planta, és a dir, començar a fer un petit tas que això ja es començaria a treballar de cara a la segona unitat. I això també, a la part més historicista, també s'acompanya amb uns mapes trobats fàcilment a una cerca ràpida a Google. I també per acabar d'ordenar una mica alguns fets històrics, evidentment acompanyats del mapa, doncs fer una petita activitat de relacionar dates amb fets, com poden ser que Pere
quan Pere Cerimoniós va conquerir Atenes i Neopàtria, quan es van escriure, quan es tenen recollides les quatre grans cròniques, la desvinculació dels comtats catalans amb l'imperi carolingi, l'entrada de Jaume I a València i la caiguda de Siurana com a últim reducte musulmà a Catalunya. És a dir, entendre una mica tot aquest context per també entendre la construcció dels mites nacionals, de l'imaginari nacional català, que se n'ha fet a posteriori. I finalment, acabem aquesta tercera part i la unitat didàctica amb la dimensió literària. Tornem a treure un text històric, en aquest cas les quatre grans cròniques, i perquè de les quatre grans cròniques n'he triat dos fragments. Una és de la crònica de Bernat Desclot i l'altra és del llibre dels fets de Jaume I. I per què he triat la crònica de Bernat Desclot? És una crònica, bé, és un fragment breu, però en aquest cas em centro a la segona columna, la meitat, ens fa referència a aquell segon fragment que havíem parlat de Rossinyol. El primer fragment de Rossinyol parlava, vinculava aquell seguit de noms que deia el president dels Jocs amb els carrers de l'Eixample, i el segon fragment parlava d'uns homes que feien dur els peixos de la mar la senyera, les quatre barres. I aquí veiem doncs, aquest vincle dels peixos de la mar. I diu així, diu, i ni tan sols galera o lleny, que jo no crec que hi hagi cap peix que s'atreveixi a anar per la mar si no porta un escut amb el senyal del rei d'Aragó a la cua per mostrar guiatge d'aquell senyor rei d'Aragó. Per tant, aquí vinculem, relacionem una obra del 1909 amb una obra de l'edat mitjana, amb aquesta petita connexió, evidentment amb tota la carga mitològica, amb tota la carga nacional que podem posar-hi, sobre de que no hi ha cap peix del Mediterrani que gosi sortir de la mar sense l'ensenya del rei d'Aragó. I el segon fragment que es treballa de les quatre grans cròniques és un fragment del llibre dels fets, que és com es va concebre a la conquesta de Mallorca, que en aquest cas va ser a Tarragona, al carrer de la Nau, en què el noble Pere Martell va fer un sopar a casa seva, que hi havia altres nobles i també entre els quals hi havia Jaume I, i Pere Martell ja coneixia Mallorca i tothom es va començar a interessar sobre l'illa de Mallorca i li feien preguntes, Menorca, Eivissa i Formentera, comencen a parlar i Pere Martell va explicar en tota la seva, els seus viatges que feia a Mallorca fins que Jaume I ho sent i diu, aquest sopar queda aquí, no el podem continuar fins que no arribem a Mallorca, fins que no conquerim Mallorca. Per tant, se'n van als ports de Barcelona, demanen permís per començar l'empresa i fins que un dia surten del port de Salou, per tant, també el passeig de Salou, el passeig marítim de Salou, no es diu passeig marítim, és el passeig Jaume I, que hi ha un monument d'una proa amb Jaume I allà, en què també em poso aquí a la primera columna, a la meitat del fragment, que descriu com era aquesta sortida cap a la conquesta de Mallorca, que diu, era molt bonic de veure tant per als que s'havien quedat a terra com per a nosaltres. Tot el mar semblava blanc de tantes veles com n'hi havia. Així de gran era l'estol. Per tant, ens hem d'imaginar una platja de Salou en lloc de ple de turistes, doncs ple de vaixells amb veles blanques, ocupant pràcticament tota la visió del Mediterrani anant cap a Mallorca, cap a la conquesta de Mallorca. I fins aquí doncs, seria la unitat didàctica, el conjunt d'activitats. Abans de deixar de compartir, us ensenyaré els vídeos per si esteu encuriosits. Bé, això és el GR, el gran recorregut de TV3, que el podeu trobar, en aquest cas és el visionari Pla Cerdà, en què bé, descriu una mica les característiques del pla urbanístic. La fluïdesa a la futura circulació. No sempre funciona, però ajuda bastant. Des del primer moment, el pla era un projecte igualitari pensat per als ciutadans, sense centralització dels serveis i amb importants millores de la seva qualitat de vida, sobretot pel que fa a les condicions d'higiene. Per això, va concebre els carrers com grans canals que connectaven la muntanya amb el mar. Per què? Bé, aquí ens escriuria no, una mica dels motius pels quals es va crear d'aquesta manera el Pla Cerdà. I aquí veiem aquesta exposició més teòrica, més historicista del professor Antoni Martínez Bernat. Bé, doncs... Aquí també, segle XIII, el rei... Amb l'ajuda d'alguns mapes ens acaba d'il·lustrar les situacions i també doncs, acaba de complementar amb altres informacions pròpies del moment. I
fins aquí la meva presentació. No sé si algú vol aportar alguna activitat o li ha fet pensar en algun altre recurs que també seria interessant aplicar-ho. Bé, si no... L'Eva havia aixecat la mà, no? No, només volia aplaudir i donar les gràcies, no, per aquesta creativitat i que no se m'hagués ocorregut mai i m'ha semblat molt, molt interessant. Gràcies, Xavier, per compartir-ho. Sí, jo només dic que coincideixo amb alguns materials quan també he treballat aspectes d'aquest tipus i també tot el que és camp prosa funciona sempre molt, no? Perquè realment hi ha moltes referències i tens aquests dos contextos de l'humor i alhora doncs, la història, no? Que és molt, són textos que sempre funcionen molt bé